Tothom, avui faré un desafió de campionat i bueno, tinc la nova skin, que també faré un vídeo provant la nova skin, però primer començarem amb el desafió de campionat, que hauré a veure. Per aquest mapa me pot anar bé un Colt. Vaig a buscar el Colt. A veure. Aquesta bé. Aquesta habilitat me va bé. No, l'altra. Vale, va. I ara provarem a veure si tenim sort i si guanyem. A veure. Mira, ja hi ha una persona que té l'eskin. Ja la provarem, però primer, com que això és una mica més limitat, que només ens queden uns dies per fer-ho. No, pirataràs, Darly. No. I què fa aquest Surge? No. Va, anem molt malament, ja comencem malament. No m'agrada molt això de començar malament. Vale, va. No, Surge. Vale, dispara-li, mata-li, pirata la Surge. Encara podem tenir sort i rebentar alguna cosa. No. Ja comencem malament. La primera partida ja la comencem malament. Vale, va. No. Però va, moveu-vos. Va. No, 4 segons. Va, partida, ens han rebentat. Me vaig a canviar Brawler perquè... Va. Sense paraules. Me vaig a posar 8 bit, on està 8 bit? 8 bit. No està tan baix. Aquí. A veure... Vale, i això... Vale, això m'agrada. Vale, va, a veure si aquest podem guanyar-lo. Espero. Vale, va. Hi ha com uns circulets, com una mica estrany per aparèixer, crec. A veure, va. Vale, va. Anem bé. Tiro això. Vale, va, bé. Bueno, l'Amber va bé. Agafa les gemes, que això és lo necessari. A veure, que no s'arrisqui massa, això és l'important. Que no s'arrisqui... Bueno, va. Continuem bé. No, Amber, no, que no s'arrisqui l'Amber. Va, podem. Nosaltres podem. Anem bé. No, és que les ultis de Ricochet rebenten molt. Però continuem bé. I amb aquest pas que tenim guanyarem. No! Ens hem perdut. L'hem perdut. No. Buah, no sé. Ara què farem? Segona perduda, no me diguis això, va. Segona no la puc perdre. No! En sèrio? Bueno, vale, va. Ens queda una vida per fer tot això. Doncs va. A veure què tal se'ns dona. Va, el nou Brawler, Squeak. A veure si tenim una mica més de sort ara. Que no només és sort, o sigui, és també... És sobretot, sí, va, sobretot.
Vale, va. He de carregar ulti, vida, vull dir. Calaf i l'escuit aquesta. Squeak. Aquí darrere. Així també queda protegit. Vale, ara... Vale, va, m'aspiro. Va, tica, agafa. Tranqui, que és un poco, que els pocos no van res. Normalment. Ja, la vida que si no, a mi m'arrebentaran. Va, que igual la guanyem. Vale, va, agafa la gema. Ja està. Una gemeta més, va. No puc esperar. No. Vale, va, el tic se les queda... El tic se les queda totes. Pues va, boníssima. El tic que se l'aspiri. Què fa aquí el tic? Pira't elàstic. És que com matin el tic ara m'enfadaria un munt. Bueno, va, una caixeta guanyem. Bueno, va. Bueno, de pas, ja que estem, us presentaré el meu club, que si voleu, uniu-vos. I, bueno, se necessita invitació, però ja us acceptaré. Que es diu Cambrils-Alt Reus. Tot majúscula i, encantat que us uniu al club, si us voleu unir. I, si no teniu club o voleu venir, feu. A veure, va. Es queda una vida. Bé, m'agrada l'equip, m'agrada. Els tics normalment no són massa bons. I en Edgar pot ser... Està bé. No. No, encara no, se'l tic. Ah, se'ls ha carregat. Vale, bé. No. Pira-te-les. No, surts. Adeu. Sèrio? No m'ha donat temps de posar la meva... Vale, va, l'Edgar igual se carga, no. Ui! Ai, no. Com la perdi ara... No, és que a més és la meva última vida, o sigui, això no ho puc perdre. Que no puc perdre això? No. En sèrio. Bueno. Pues el vídeo s'acabarà aquí. Hem tingut molt mala sort i he jugat fatal, això ho accepto. I bueno, espero que us subscriviu al vídeo. Espero que us agradi, encara que ha sigut pèssim, bastant pèssim. I els comentaris m'han dit de fer com a començaments, no? Els comentaris crec, com ho hagi dit, vaig dir que miraria el canal, que ho pengi al seu canal de YouTube i llavors jo li miraré i en el pròxim vídeo, si ho he vist, ja li contestaré, ¿vale? I bueno, bona sort i adeu!